Una vida de adicciones. Siempre pensem que las cosas roguines mai ens van a suceder a nosaltres. Creiem, por ejemplo, que mañana anem a caure en las adicciones y que si ens pasara, podrían acabar amb aquestes quan vulguérem. Pero ya vegades que com més t'ho penses, ja és tard. Quedes atrapada per una qualsevol y vas a dependre totalmente de ella. Això li va suceder a Raúl, un home molt proper a nosaltres. Aquesta història va començar quan una professora de música del col·legi em va proposar que m'apuntara a l'Acadèmia de Música del barri. En un principi vaig pensar, menuda bajanada, jo, músic, ni de conya, ja en tenia prou preocupacions. Però a poc aquesta idea va anar fent-me pensar, tal volta, apuntant-me a una activitat extraescolar, les vesprades no serien tan avorrides, coneixeria gent nova. La meva història comença quan jo tenia 11 anys. Des de sempre he sigut molt creatiu. Per què diuen que sóc un pirata? De veritat, un esport pot ser tota una vida? La vida pot tindre molts canvis i quan vaig entrar a segon d'ESO ho vaig poder comprovar. Però vaig a començar pel principi. Un any després, des de l'alt de la muntanya, Manelic observava pensatiu els records del passat. Hola, em diuen Marta i fa prou de temps que vaig arribar a Terra Baixa. Jo encara era una xiqueta. I Sebastià, l'amo de tot allò que hi havia al poble, em va tractar com una dona, llevant-me l'únic que tenia. Run, boy, run. This world is not meant for you. Run, boy, run. They're trying to catch you. Run, boy, run. Running is a victory. Run, boy, run. Beauty lies behind the hills. ¡Soy una asesina! ¡Soy!